Bon dia a tothom, gràcies per la invitació. Bé, intentaré fer una cosa que jo crec que és breu, atès que és l'extensió de la temàtica. No? Intentaré, en 40-45 minuts, fer unes pinzellades diguem, sobre la caracterització tradicional marxista sobre l'Estat, a partir de Marx i Engels i la tradició posterior, per una banda. Després entrar en concret amb l'estat neoliberal, l'estat que estem patint avui en dia, no? Com s'ha transformat en els últims 30-40 anys el paper de l'estat, i fer una última part, que jo crec que és el que ens interessa més, perquè jo crec que la teoria ha de servir per canviar el món, vull dir que no és només un ple solidari, sinó una guia per l'acció, és quins elements d'estratègia apunten els clàssics sobre com canviar el món, com revolucionar la societat, i també com construir una societat alternativa, perquè l'objectiu és una societat sense classes, sense patriarcat, sense explotació. No? És a dir, això passa per quins models de democràcia més igualitària o més participativa es poden albirar per construir una societat sense classes. Jo crec que aquesta és la tercera part. I a partir d'aquí, al final, apuntaré alguns elements, una mica, si voleu, per estructurar el debat. Jo crec que hi ha uns eixos que crec que són interessants, que apuntaré al final d'una forma com molt telegràfica, que poden servir per animar el debat. No? Bé, només una cosa prèvia. Amb el text que li vaig passar al Juli pel dossier, vaig buscar el text que em semblava com un text sintètic per explicar què era l'Estat des d'un punt de vista marxista, més clar, més entenedor. Malauradament és un tel antic, té més de 40 anys. Ja plogut molt des d'aleshores. Però, malgrat tot, crec que segueix sent un text interessant. Igualment, sí que, per complementar, per la gent que tingui interès a aprofundir en aquests debats, algunes referències més actuals, no? De dos marxistes que han parlat del tema, que crec que val la pena esmentar. No? Per un costat, David Harvey, que segurament us deu sonar, que per mi és un dels marxistes més importants vius en l'actualitat, no? Nord-americà, bueno, anglès, president dels Estats Units. Per exemple, té un llibre que es diu Breve història del neoliberalisme, on té un capítol dedicat a l'Estat i és molt bo, sobretot perquè entra a explicar molt en detall l'Estat neoliberal i és molt recomanable. Després hi ha autors com Peter Gowan, que va morir, aquest era la llibre de review britànic, que va morir fa uns anys, i Leo Panitch, que aquest és un canadenc, que aquests van estudiar el paper de l'Estat actual en la globalització i el nou imperialisme. No? Per exemple, Panitch té un article molt interessant que es diu El nou estat imperial. Em sembla que és de la New Left Review, si no m'equivoco. Després també altres autors no tan actuals, però també importants sobre el tema de l'Estat. Per exemple, hi ha el Tusser, segurament si va estar aquí l'Albert Rico, us havia parlat d'ell en algun moment. El Tusser, per exemple, va desenvolupar el concepte d'aparells ideològics de l'Estat. Als anys 70, és un autor important, 60-70. Polanses, Nikos Polanses, també de l'escola del Tusser, és un teòric important de l'Estat, com analista de l'Estat capitalista, i també de l'analista de que l'Estat és l'àmbit on es condensa la correlació de forces entre classes, és un autor molt important. Ralph Miliband, als anys 60, també un britànic, va portar coses interessants sobre l'Estat. Té un clàssic que es diu L'Estat a la societat capitalista, és un llibre bastant recomanable. Actualment hi ha un teòric molt bo, jo no l'he llegit gaire, però sé que és un tipus molt interessant, que es diu Robert Jessop, i aquest intenta fer una síntesi entre la visió gramsciana i la visió de Polanses de l'Estat, és un autor actual, diguem, molt bo. També hi ha algunes coses de Pierre Bourdieu, us deu sonar, aquest sociòleg francès. Aquest entra més amb el tema simbòlic, de la violència simbòlica, el domini, aquests elements foucaultians, si voleu, no? Aleshores, simplement, però sí que us volia fer un parell de remarcions també molt... Aquesta és un quadre que vam fer fa uns anys com a anticapitalista, es diu Marxismo i Estado, que hi ha una recopilació de textos, un d'ells, dels que citaria a continuació. Hi ha una altra, una història del debat sobre l'Estat dintre del marxisme, que és del Jaime Pastor, que és un company nostre a Madrid, politòleg, que és valencià, però viu a Madrid. És bastant interessant. I sobretot, aquest acaba de sortir enguany, que és un estudi, diguem, general sobre la qüestió de l'Estat dintre del marxisme. I és un autèntic monument de llibre. Evidentment no és un llibre concebut per llegir-se al metro o al tren, vull dir que és bastant d'allò. Marx està en la política. Per mi és un dels llibres marxistes més importants que s'han publicat a l'Estat espanyol últimament. I està a totes les llibreries, aquest sí que es pot trobar.
i realment, si teniu moltes ganes, compreu-lo, si no, deixeu-lo per més endavant. Aleshores, entro ja més en detall, però realment és un llibre brillant, és una obra monumental. Aleshores, característiques generals, diguem, de l'estat dintre de la tradició marxista, no? El primer element s'ha de tenir clar és que dintre de la visió de Marx l'element central és l'excedent, és a dir, que l'estat com a instrument coercitiu separat de la societat existeix en la mesura en què hi ha excedent, es produeix més riquesa, l'estrictament necessària per sobreviure, el plusvalor serà l'origen tant de les classes socials com d'aquest aparell independent separat de la societat que és l'estat, no? I l'altre element és que també té relació amb el sorgiment del patriarcat. Hi ha tot un debat, no?, si és anterior les classes socials del patriarcat com a origen de les desigualtats socials, no? És a dir, hi ha una relació entre generació de desigualtats i aparició de l'Estat i el paper de l'Estat com a garant de mantenir aquestes desigualtats, no? Aquest és el primer element que dintre del marxisme i el feminisme és important, no? Aleshores, l'altre element que analitza Marx és la separació entre Estat i societat civil. L'Estat com una maquinària que es tendeix a erigir-se per sobre de la societat i que actua, entre cometes, com a àrbitre, no? Quines funcions pensa Marx del marxisme, no?, que compleix l'Estat? En primer lloc, l'Estat és imprescindible pel funcionament del mercat capitalista. Aquest és el primer element fonamental, no? Garanteix, doncs, un seguit d'infraestructures, transports, comunicacions, garanteix la pau social, que és important pel funcionament del sistema, uns mercats i unes monedes. Sabeu que les monedes, totes les monedes que han existit, han d'estar recolzades en una autoritat política que els doni credibilitat, no? Un territori, administra un territori determinat, aquí també l'origen del concepte de nació en el sentit modern, i també garanteix també unes funcions intel·lectuals, culturals, científiques, no? És a dir, la formació, la instrucció bàsica de la formació, normalment, històricament, està en funció també de l'Estat, no? També la ciència i, una cosa molt important en les últimes dècades, la tecnologia, és a dir, l'aplicació de la ciència, la tecnologia, al procés productiu. Aquí el paper de l'Estat sempre és cabdal, tot i que es vagi transformant després del govern, no? Aleshores, l'altre element fonamental que explica moltes de les contradiccions del sistema capitalista és que, tot i que aquí hi hagi una classe social, que són els propietaris dels mitjans de producció, la burgesia, en els termes de Marx, aquesta classe està enfrontada per la competència. És a dir, els capitalistes estan obligats a competir entre si, que és la lògica del mercat. I una mica aquesta competència genera dinàmiques disruptives i dissolvents, si voleu. I una mica una de les funcions centrals de l'Estat és compensar aquestes dinàmiques centrífugues que genera dintre del propi camp de la burgesia la competència capitalista. Aleshores, lògicament, això és important tenir-ho clar des d'un punt de vista marxista, la funció repressiva de l'Estat és cabdal. Hi ha la famosa frase d'Engels, no? L'origen de la família de propietat de propietat privada de l'Estat, que diu que en última instància l'Estat és un grup d'homes armats. És a dir, aquest és un element fonamental per no perdre la vista. L'element coercitiu, el nucli de l'Estat, sempre té una naturalesa repressiva. I aquesta naturalesa repressiva última, tots els matisos que vulguin, s'explica perquè l'Estat, en última instància, defensa les desigualtats socials. En última instància. No? Aleshores, l'Estat capitalista, a diferència de formes estatals prèvies, precapitalistes, l'Estat capitalista té una particularitat, és que separa, és una cosa nova de la història, no? Separa la societat en dos àmbits, no? L'àmbit públic i l'àmbit privat. Públic és el relatiu al polític i el comú, entre cometes, i l'esfera privada és una mica on s'afirma no només l'hegemonia dels classes dominants o dirigents, sinó també la força de la burgesia com a classe social. La societat civil, a vegades es parla idealitzadament de la societat civil, les empreses, els lobbies, els grups capitalistes també són societat civil, lògicament. I en última instància també és l'origen de la força de la burgesia que té un poder polític privat que li atorga la propietat. És a dir, hi ha un lligam sempre entre propietat, poder econòmic i influència política sobre l'Estat. Aleshores, el liberalisme burgès, no?, totes les ideologies que sorgeixen al segle XIX, amb l'afirmació de la burgesia com a classe dominant al llarg del segle, també al segle XVIII en altres àmbits, lluita justament
per preservar la independència de la societat civil respecte a l'Estat. És a dir, la lluita de Bosellà contra l'absolutisme és aconseguir que l'Estat no es fiqui en l'economia, no? Que això sigui un àmbit que estigui exclusivament en mans dels empresaris, no? Que hi hagi la mínima intervenció estatal, més enllà de mantenir l'ordre, la moneda i els interessos nacionals, per entendre'ns, no? Aleshores, el que analitza Marx al Capital, per exemple, és el paper de l'Estat per expropiar les classes populars. Perquè això és molt important, és a dir, el capitalisme es basa en la mà d'obra assalariada, però perquè hi hagi una mà d'obra assalariada obligada a treballar en les fàbriques a canvi d'un salari, s'ha de despullar la gent dels seus mitjans de vida tradicionals. És a dir, el que ell analitzarà com a acumulació originària de capital té a veure amb l'expropiació de la pagesia. Ell analitza el cas britànic, no? Com progressivament es fa fora els pagesos de la terra i se'ls empenya a les ciutats a treballar o a buscar la vida com a capdaires o amb el crim o el que sigui, no? I es genera aquest proletariat que està obligat a vendre la seva força de treball per sobreviure. És a dir, ningú treballa per gust, tothom treballa per necessitat. I el paper de l'Estat, el paper repressiu que té l'Estat per expropiar a la pagesia dels seus modus tradicionals de vida és fonamental per explicar l'origen del capitalisme no només a Anglaterra, sinó a molts altres països, no? Aleshores, per tant, aquesta idea de que la història del capitalisme no deixa de ser una història de les expropiacions i les privatitzacions que ha fet el capital gràcies a l'Estat, perquè sempre hi ha un lligam entre el que fa l'Estat i el que fa el capital, és molt important. I aquesta és una idea que reprenem, per exemple, a David Harvey, que hem comentat abans, no? Ell parla de que aquestes acumulacions per despossessió, que és aquest concepte que utilitza ell, sobretot és fort en èpoques de crisi del capitalisme, no? Ara, per exemple, estem veient les privatitzacions, no? Això és acumular a base de saquejar recursos públics, no perquè creixi l'economia, sinó privatitzar béns que eren de tots munts, no? Per tant, aquesta història del capitalisme es pot entendre com una història de privatització de l'ús comú, per obligar la gent a entrar en relacions mercantils i relacions de treball assalariat. Aleshores, en això s'afegeix, lògicament, el colonialisme, no? Que és el saqueig dels països dependents, dels països menys desenvolupats, no? L'esclavisme. L'esclavisme, que per cert, avui en dia, torna a tenir un paper molt gran a l'economia mundial. L'altre dia vaig llegir que a l'estat espanyol hi ha 4.000 esclaus. I en alguns països n'hi ha desenes de milers d'esclaus. És perfectament compatible amb el capitalisme internacional. Igual que el crim organitzat també es blanqueja sistemàticament. Per tant, aquests elements de saqueig, d'esclavisme, etc., han estat fonamentals per l'acumulació de recursos inicials per generar la societat capitalista industrial moderna. No? Aleshores, la configuració en març, no?, de l'estat modern té molt a veure amb aquest procés mitjançant el qual la burgesia es converteix en classe dominant. No? Evidentment, els itineraris nacionals són molt diversos. No? No és el mateix el cas de França, on hi ha una revolució, perquè la burgesia es devingui classe dominant, que Anglaterra, on hi ha un pacte entre l'alta burgesia i els propietaris terratinents. No? Cada país té moltes especificitats. Però, a tot arreu, la conversió de la burgesia en classe dominant s'ha fet fins a cert punt utilitzant l'Estat com a instrument. És cert que poder en els països colonials o semicolonials, tipus Argentina, la utilitat de l'Estat per construir la classe dominant de la burgesia argentina és molt més gran. D'aquí aquesta dependència del populisme estatal, etc. No? Però, més o menys, a tots els països una mica s'ha utilitzat l'Estat com a agent per construir una classe amb interessos propis ben definits. No? Aleshores, en el primer moment, en el segle XIX, a l'època del capitalisme primigeni, no, liberal, l'Estat era un estat dèbil, no? I era un estat que es deia laissez-faire, laissez-passer, no? aquesta idea d'un estat poc intervencionista que només garantia l'ordre, la moneda i la política exterior, bàsicament. No? En canvi, amb el pas del segle XIX al segle XX i la competència entre diferents estats rivals per l'hegemonia internacional, que és el que portarà la Primera Guerra Mundial, fa que el paper de l'Estat cada cop sigui més important dintre de l'economia i defensar els interessos nacionals, econòmics nacionals, sobretot en el repartiment de zones d'influència a nivell internacional. Per tant, el pas de l'economia i el liberal
a l'època del capitalisme imperialista, vol dir que, primer, hi ha un fenomen d'exportació de capital als altres països, que s'inverteixen en altres països, i per tant, l'estat de cada metròpolis té un paper cada cop més preponderant per garantir que aquestes inversions no es perdran, per garantir que aquestes inversions tornaran al seu origen, per garantir influència sobre aquells països en els quals s'ha invertit. I aquí, per exemple, que és un tema de gran actualitat, el deute extern sempre ha estat un mecanisme de dominació dels països exportadors de capitals sobre els països més dèbils, més perifèrics. Al segle XIX, moltes invasions, moltes construccions d'imperis colonials es van justificar per impagaments del deute. Moltíssimes expedicions militars a l'Àfrica o a Amèrica Llatina o a Àsia es van justificar així. Igual que avui en dia, en el cas d'Europa, fins i tot, no? I els dictats i els memoràndums de l'altre. Aleshores, quines són... hi ha, en aquesta època, les característiques generals, diem, de l'Estat, no? L'Estat, efectivament, actua amb una certa autonomia en relació a la societat. Aquest és el primer element important. I, en part, aquesta autonomia relativa de l'Estat en relació a la societat civil s'explica justament per aquesta lògica competitiva que hi ha dintre la societat civil. Una mica aquesta autonomia té a veure amb això, no? Necessitat d'un àrbitre una mica independent que garanteixi un cert ordre en aquest caos creatiu que és la competència capitalista, no? Aleshores, però aquesta autonomia és sempre relativa. I, a més, d'un seguit de decisions que prenen l'Estat depenen d'interessos econòmics molt forts. Per exemple, hi ha tot un debat a Anglaterra del segle XIX, però també a l'Estat espanyol, no? Sobre quines són les polítiques arancelàries, no? A la burgesia catalana li interessava importar gra barat i baixar els salaris entre els treballadors, no? En canvi, els terratinents castellans el que volien era importar mercaderies de l'estranger molt més barates que les catalanes i poder exportar o vendre aquí en els centres industrials el seu blat, no? És a dir, aquí hi havia interessos oposats i en part el conflicte nacional a l'Estat espanyol té aquest origen, no? El segle XIX, no? Entre l'oligarquia catalana i l'oligarquia terratinent castellana andalusa, no? Aleshores, del paper de l'Estat depenen molts interessos de classes i fraccions de classes. I aquesta és una idea molt important. És a dir, les classes socials mai són coses homogènies. Hi ha petites fraccions que tenen interessos específics. Passen les classes populars, però en cas passen la burgesia, no? Ja no és el mateix la burgesia industrial, la burgesia financera, o una burgesia exportadora que una burgesia importadora, no? Tenen interessos fins a cert punt diferenciats, no? I una mica l'Estat necessàriament ha d'actuar una mica d'àrbitre, eh? Una mica en aquests interessos, no? Aleshores, quina és la raó de ser del parlamentarisme clàssic? Una mica donar cabuda a aquesta diversitat d'interessos dintre del propi camp de la burgesia. Inicialment el liberalisme no és democràtic. El parlamentarisme no és democràtic, aquest és un altre equívoc històric, no? El parlamentarisme liberal és molt elitista. Inicialment era un vot censatari, on només votaven els rics, els que pagaven impostos, no? Després, amb la pressió del moviment obrer, es democratitzaran els parlaments liberals, no? Però inicialment la raó de ser el liberalisme és intentar conciliar els interessos de les diferents fraccions de les classes dominants, eh? Una forma flexible, elàstica de fer-ho, no? I l'altre element molt important és que la representació política, és a dir, aquesta idea de que la nació representa en el Parlament, que ve de la Revolució Francesa, després s'exporta a tots els països, és fonamental des del punt de vista de la legitimació del poder polític. És a dir, l'Estat representa els interessos de la nació. Això és un element de legitimitat importantíssim des de la Revolució Francesa. Clar, des de la Revolució Francesa tots els poders polítics s'han de justificar, s'han de legitimar davant de la població, no? Per tant, la defensa dels interessos nacionals, clar, després cada classe interpreta d'una forma diferent quins són els interessos nacionals, no? Però és un element de legitimació. La idea de la nació, del territori, i la necessitat de la cohesió social, d'això que ens parlen tant els polítics, no? La cohesió social també és una funció de l'Estat. Per què? Perquè la societat capitalista porta el desarrelament. Quan la gent marxa del camp i se'n va a les ciutats, es desarrela. I la identitat nacional és molt important per mantenir la cohesió social. Per això,
la idea moderna de nació és una idea del segle XIX, tot i que existissin identitats prèvies, està molt lligada amb aquesta idea. I en part, jo soc de l'opinió, ja sé que és un debat controvertit sobre el tema nacional, no? Que moltes vegades és més l'Estat que construeix les nacions que no les nacions dels Estats. Fins a cert punt els Estats s'han utilitzat per unificar nacions, no? I crear una identitat col·lectiva. No? Aleshores, el canvi en aquest imperialisme, quines coses canvia? El pas de l'imperialisme, que no deixa de ser l'època en què estem fins a l'actualitat. No? Ho deia abans, l'explotació de capitals, zones d'influència, militarisme. És a dir, normalment les èpoques en què les grans potències exporten capitals, capital financer sobretot, són èpoques que van acompanyar els ascens del militarisme. Per què? Per garantir que en la política internacional els interessos de cada estat es mantinguin. No? I per passar en les relacions internacionals. L'altra és que en aquesta època, al pas del segle XIX al XX, hi ha un creixement, sobretot a Europa Occidental, sobretot a Alemanya, però també al Regne Unit, etc., un pes molt important del moviment. És una època de construcció, és l'època de la Segona Internacional, anterior a la Primera Guerra Mundial, hi ha un creixement del moviment. Fins i tot fins al punt que alguns autors creuen que només pel parlamentarisme i el creixement progressiu electoral s'arribarà al socialisme sense necessitat de la revolució, que és bàsicament el que diu Bernstein i companyia que ho fiquen a Marx. No? Aleshores, aquest creixement del moviment obrer fa que la funció integradora de l'Estat augmenti. De fet, el primer estat del benestar que existeix al món el fa Bismarck al segle XIX, que és l'emperador alemany. I no és casualitat, perquè Alemanya, en particular Prússia, és el lloc on la classe obrera industrial és més forta de tot Europa, en termes quantitatius. No? I aquest element d'integració és molt important per legitimar el poder. No? Després es generen les il·lusions reformistes, el parlamentarisme, el creixement de la classe obrera genera aquesta il·lusió que es pot canviar el món sense un trencament amb les institucions. Això és molt important. Però no és cap tonteria, és una època en què hi ha conquestes socials, hi ha millores, hi ha avenços electorals, hi ha enfortiment sindical. No és absurd pensar en aquesta hipòtesi. I després hi ha un altre element que és molt important i dura fins a l'actualitat, que és a partir de l'època imperialista, els parlaments, des del moment que hi arriba diputats obrers, es comencen a buidar el poder efectiu. I el poder es trasllada als executius, sobretot. Avui en dia, qualsevol estat podria funcionar sense els parlaments, podrien tancar les aliades. De fet, portem un any i mig sense govern. Espanya, no? No s'ha acabat el món, no? Que passa que l'únic que no poden fer és prendre mesures que tenen desgast polític. Però la gestió quotidiana es pot fer sense el Parlament, no passa res. És a dir, que el poder efectiu es trasllada de l'àmbit legislatiu a l'executiu. I la lògica de governar fins i tot esquenes del Parlament s'imposa. Això és una cosa molt típica, que en parlem després, del bonapartisme i del fascisme. I una última cosa important és que el poder de l'Estat es tendeix a centralitzar molt. Aquest és és una conseqüència de l'imperialisme i la competència política i militar i internacional. No? Aleshores, aquesta idea de que necessitem un estat fort, un executiu poderós, per imposar-se a una lluita de classes que cada cop és més gran i amb un enemic de classe intern que cada cop és més poderós, és el que està en la base de les dictadures militars, fenòmens bonapartistes i fins i tot del fascisme. Però aquests fenòmens només s'entenen en el context imperialista. Jo crec que és una idea molt important. Ho dic perquè als anys 30 aquestes dinàmiques passaran a tota Europa i probablement la conjuntura actual és la que més recorda els anys 30. Dic perquè aquestes coses tenen una actualitat política fins i tot avui en dia. No? Aleshores, per acabar aquesta part, una última funció molt important de l'Estat, des del punt de vista marxista que apunta a banda en el seu text, és que, sobretot des de la Segona Guerra Mundial, l'Estat té un paper econòmic central en el funcionament de l'economia. És a dir, que el pes que va adquirint l'Estat en el funcionament econòmic cada cop és més determinant. És a dir, si miréssim avui en dia el percentatge del PIB que té a veure amb les inversions estatals o l'economia pública, malgrat el neoliberalisme, és molt més gran que fa 50 anys, a tots els països del món. Per tant, l'Estat esdevé un actor econòmic de primer ordre. Això sobretot en el neocapitalisme, que és la fórmula que utilitza Mandel. Aleshores, això es deu a un seguit de qüestions teòriques que no hi entraré, reducció del temps de rotació al capital fix, acceleració de la innovació tecnològica, augment
creixent dels costos d'inversió, etcètera, etcètera. Però, quines són les conseqüències? Això és el més important. La planificació econòmica. Tots els estats posteriors al Segona Guerra Mundial, fins i tot el més capitalista, intenta planificar una mica l'economia, públicament, és a dir, la intervenció econòmica pública. L'altre element fonamental, i cada cop més avui en dia, és que l'Estat socialitza costos i privatitza guanys, diem, beneficis. És a dir, que l'Estat garanteix unes inversions que són fonamentals pel funcionament de l'economia, però ho fa amb diners públics, que en termes relatius paguem més als classes populars que els rics, en última instància. No? Després, això es veu claríssimament, per exemple, l'energia nuclear. Ara ens diuen, no, l'energia nuclear és molt rendible. Clar, perquè tota la factura dels costos va a l'Estat. I l'empresa que explota els guanys, només explota els guanys, perquè després la factura de les despeses el paga l'Estat, i nosaltres amb les nostres factures de la llum. O, per exemple, les autopistes, ports, aeroports, totes aquestes grans inversions en infraestructures, fins a cert punt és desplaçar els recursos públics a interessos privats, sobretot interessos econòmics. No? I arribem a la segona part, que és el tema del neoliberalisme. Intentaré ser molt més clar. Mireu, característiques del neoliberalisme. Això és important perquè jo recordo fa 10 o 15 anys es va posar de moda tonteries de que l'Estat ja no pintava res i aquestes coses. Absolutament absurd. El que ha passat és que el rol de l'Estat s'ha transformat profundament. Però l'Estat és tant o més important avui que en qualsevol moment en el passat. Ho dic perquè això és un tema que va ser molt controvertit quan es va posar de moda la noció de Polinelli a principis dels anys 2000, no? Imperi. Vull dir que aquestes coses no resisteixen una anàlisi concreta. No? Aleshores, primerament molt important, què inventa Reagan? I després Thatcher, fins a cert punt. Inventen el keynesianisme militar. El keynesianisme era una forma de redistribuir fins a cert punt la renda, però el problema també és redistribuir les relacions de poder a la societat i donar massa força a la classe obrera. Quina és la forma d'estimular l'economia sense canviar la correlació de forces entre classes? Fer un keynesianisme militar, estimular l'economia fent inversions militars. Això també és una transferència fabulosa de recursos públics a interessos armamentístics privats. Cas americà és paradigma. No? Primer element. Segon, la privatització. Tot, res d'això és nou. Però la privatització de les empreses rendibles. Les que no són rendibles són deslicitàries que se'ls queda l'Estat, lògicament. No? Després, la desfiscalització. És un tema molt important. Perquè el deute l'han fabricat ells. Avui es fa, no, al març, no podem estirar més el braç que la màniga, no hi ha recursos, el que hi ha, ens hem de fotre, no? No, el deute l'han fabricat fa 20 anys que baixen els impostos al capital i les rendes altes. I estan augmentant per compensar-ho els impostos indirectes, que són els més injustos i els més regressius. Però la desfiscalització és una política planificada, que després ha servit per justificar les retallades. Però és una política conscient des de fa 20 anys, i només. L'altra, la desregularització. Durant molts anys, els anys de Bretton Woods, per entendre'ns, no? Es controlava el comerç, es controlava el moviment de divises, tot estava molt controlat per evitar justament el caos de les crisis monetàries. No? Avui en dia el neoliberalisme ha tret tots els controls, d'aquí la crisi que estem patint, no? Controls als moviments financers, l'especulació, tot això és fruit del neoliberalisme, són polítiques conscientment aplicades pels estats i pels governs, tant de dretes com d'esquerres. En molts casos, primer els d'esquerres que els de dretes. Cas d'Europa, Mitterrand i Felipe González són els primers que apliquen aquestes polítiques i les polítiques de desregularització més agressives que s'han pres als Estats Units no les han pres els republicans, les va prendre Clinton als anys 90. O sigui, l'origen del caos banquer que hi ha als Estats Units són les polítiques de Clinton, sobre. Això no es diu gaire. Després, el que deia, el diu aquest el Harvey, l'acumulació per despossessió. És a dir, el saqueig neoliberal, no? La privatització. No? I, efectivament, l'estat social dels drets públics, de la sanitat, de l'educació, redueix. Però l'estat repressiu, policial, militar, s'enforteix. Aquesta és una altra història, és a dir, canvia la naturalesa de l'estat, però l'estat com a tal segueix pesant tant més que abans. Després, el retall de llibertats. Això és una cosa. El debat sobre retallar les llibertats de mobilització, manifestació, vaga, és una cosa que fa 30 o 40 anys que està agitant la burgesia al voltant d'aquest tema. Després, la cessió de sobirania a organismes internacionals.
cas de la Unió Europea és el cas més dramàtic, no? Tenim una burocràcia totalment lligada al gran capital d'Europa, que és qui ens marca la política a tots els governs nacionals. No? I després, clar, el retorn al populisme, al bonapartisme, al feixisme a Europa. Només cal veure els últims resultats electorals i l'únic lloc de tot el continent on la societat sembla girar a l'esquerra és l'estat espanyol. La resta d'Europa està girant a la dreta. Amb petits fenòmens esperançadors, tipus Corbyn o tipus Sanders als Estats Units, no? Són aquestes sorpreses curioses que trobes. No? Després, un creixent poder dels lobbies. La Unió Europea també és paradigmàtica. I està totalment institucionalitzat que Brussel·les i tots els grans grups econòmics tenen la policia per pressionar els diputats. I això està totalment acceptat. Guerres per recursos. És a dir, des de la fi de la Guerra Freda, totes les guerres que hi ha hagut tenen per recursos. Hídrics, petroliers, energètics, etc. No? I privatització del món i de la vida. No només estan privatitzant la terra, estan privatitzant fins i tot la genoma humà, estan privatitzant molts elements. No? Aleshores, i finalment, i això és una actualitat per això, el rol del deute. El rol del deute com a mecanisme de coacció dels estats. Això es va començar a aplicar a Àfrica i Amèrica Llatina als anys 80-90, ara s'està aplicant a tot Europa. És a dir, que els acreedors són els que realment imposen la seva llei. I l'última part, que sembla que m'ha enganxat ja massa temps, el tema de sense teoria revolucionària ni una revolució, que jo crec que és una de les dites més brillants de Lenin, és veritat. Justament, pel que fa a aquest tema, jo crec que és molt important tenir clar que sense una teoria, és a dir, normalment, els corrents polítics més dèbils políticament o estratègicament són aquells que no tenen una teoria de l'Estat consistent. I normalment les forces reformistes són les primeres que teoritzen tonteries normalment sobre l'Estat. És a dir, perdre de vista aquesta idea inicial, no? Tot poder polític a molta distància defensa desigualtats. És a dir, la divisió acurada de Brunete i la vida dels Mossos no és per dirigir el trànsit, no? És per mantenir les desigualtats socials. I això no s'ha de perdre mai de vista, fins i tot quan som a les institucions. Tenim representació parlamentària, un petit apunt sobre el tema de la intervenció. No? Intento fer quatre pinzelles, el més ràpides possible, sobre les idees estratègiques de com es transforma la societat i quina estratègia revolucionària s'ha de tenir en relació a l'Estat. I uns apunts finals sobre el tema del socialisme, quins problemes hi ha i quines desfetes estem patint encara avui en dia a nivell internacional. No? Estem patint avui en dia, hi ha un consens majoritari de les poblacions, el 80% de la població creu que el capitalisme és una merda. La immensa majoria de la població creu que és impossible superar el sistema a mateix temps. Per què? Doncs estem patint una mica la desfeta ideològica de molts fracassos del seu atent. Jo crec que aquest és el punt de partida per aconseguir una esquerra en sèrie. Una esquerra en sèrie. Aleshores, primer element, Marx, no? Què diu? Ell teoritza realment poc, parla de dictadura del proletariat, hi ha un seguit de conceptes, no? Però el que sí que té clar és que una societat sense classes ha de passar per la desaparició de l'Estat com a aparell repressiu separat. És a dir, que les funcions de l'Estat han de ser socialitzades per la societat i hem de viure en una societat sense l'opressió de l'home per l'home, no? Podríem afegir les dones, etc. No? Que és la promoció de Marx. No? Aleshores, diu, la dictadura proletariat és una fase transitòria on la classe majoritària de la societat fa un acte despòtic per expropiar els expropiadors, que és la frase que utilitza. No? És a dir, la gent que ha acumulat el fruit de l'esforç de totes les societats durant diverses generacions és expropiada en un acte despòtic que és un procés revolucionari. I per garantir que aquest acte despòtic arriba fins al final, durant un període transitori hi ha un estat que fa una política autoritària contra aquesta minoria privilegiada. Aleshores, un apunt important sobre el concepte de dictadura proletariat, no sé si gaire heu seguit els debats històrics que hi ha al voltant d'aquest concepte, no? Marx mai atribueix al concepte de dictadura proletariat un model institucional acabat. Això és una idea molt important. Ho dic per tot el debat que vindrà arrel de estratègia revolucionària, etc. Marx mai defineix la dictadura proletària com un model institucional, sinó com un acte, podríem dir, utilitzant a Negri, constituent, o com un acte destituent i constituent, com un acte despòtic on es construeix una institucionalitat nova. Però el concepte transitori de dictadura proletària no és un model institucional i mai el defineix.
Ho dic perquè és un tema molt important, sobretot arrel de la Constitució de la Unió Soviètica i la consolidació de l'estalinisme. No? Aleshores, ell parla de que l'Estat ha de fer que desapareixin les funcions governamentals, és a dir, la dominació política, la coerció política, però sí que mantindrà funcions administratives. És a dir, que necessitem un sistema administratiu, però no necessàriament coercitiu, armat, repressiu. No? Això és el que hem de dissoldre amb el camí cap al comunisme. No? Aleshores, Lenin què diu? Lenin desenvolupa molt més aquestes idees. Lenin dirà que l'Estat no s'extingirà amb la revolució, sinó que l'Estat s'ha de suprimir en el curs de la revolució, és a dir, que s'ha de destruir l'Estat en el curs de la construcció del socialisme. Aquesta és una mica la idea de Lenin. I ell, quan a l'Estat i la revolució, que és el text més llibertari de Lenin, no? Ell diu que l'Estat ha de ser una cosa transitòria, ha de ser un semi-estat, un estat obrer és un semi-estat, perquè és un estat que ja vol dissoldre's des del principi, i ell parla que durant el període de transició cap al socialisme, l'Estat ha de tenir una funció redistributiva utilitzant el dret. El dret en el sentit que el coneixem en l'actualitat. Un dret distributiu i igualitari. No? Ell parla en el moment d'un estat burgès sense burgesia. Ja sé que és una forma una mica desafortunada, però dona aquesta idea de com concep la transició en els primers temps. No? I això és una innovació en relació a Marx. Després, Marx, a la Guerra Civil a França, per exemple, o en altres textos, fa un balanç, per exemple, la Comuna de París. Sabeu la Comuna de París, la primera revolució obrera de la història, tot i que derrotada, no? 1871. I allà, ell, quan fa balanç de la Comuna, insisteix en la idea de que el vell trastum de l'aparell repressiu de l'Estat s'ha de destruir. O sigui, refirmen aquesta idea. No? Aleshores, Lenin parla d'una cosa molt important, i això, aquest és un altre equívoc bestial. Lenin, quan parla de l'Estat, la forma soviètica d'Estat, és a dir, els soviets com assemblees populars majoritàries que es creen al escalfor de la revolució, tant en 1905 com en 1917, ell, quan parla d'una democràcia soviètica, no diu en cap moment, i enlloc està escrit, que sigui una democràcia directa. Ell parla d'una nova forma de representació política electa, elegida, una forma nova de representació, però molt més controlable per la base popular que el parlamentarisme procés. Però mai parla en cap text d'una democràcia directa, és a dir, la democràcia soviètica és una forma de democràcia delegativa, representativa, però amb molt més control de la base, que no pas aquesta democràcia totalment autonomitzada que és la democràcia parlamentària procés. Jo crec que aquest és el fons d'un equívoc històric a l'extrema esquerra durant molts anys, en lloc que es diu que sigui una democràcia directa. No? Per tant, ell prioritzarà els elements de centralització política i la construcció d'un govern representatiu, pluralista, etc. etc. Almenys en els primers temps. No? Aleshores, l'altre element important és la qüestió de l'estatització de l'economia. Que fan a la Unió Soviètica és que l'Estat es queda als sectors estratègics de l'economia, els expropia i els nacionalitza. No? Aquest també és una forma que l'origen de tot un seguit de debats per caracteritzar la Unió Soviètica. No? Però el propi Lenin, i aquest és un punt dèbil de Lenin, també de Trotsky, per cert, és oblidar un fenomen que apuntava Marx i que està àmpliament desenvolupat en aquest llibre, que és el concepte de despotisme de fàbrica. Marx, quan estudia el funcionament de les fàbriques capitalistes, diu que hi ha un element despòtic en el funcionament fabril que està en l'origen també de la perpetuació de l'alienació del treballador i de la falta de participació real, democràtica, del productor en l'activitat econòmica. No? Què passa? La Unió Soviètica reprodueix aquest model. No per gust, sinó per necessitat. Per reconstruir l'economia el més ràpidament possible, Lenin teoritza que la Unió Soviètica ha d'importar els mètodes tailoristes econòmics. Què passa en efectes pràctics? Això manté un sistema de gestió empresarial molt similar a la fàbrica capitalista, on hi ha un sistema de gestió professionalitzat que manté un sistema d'operació i alienació dels treballadors, tot i que sigui de propietat pública. Aquest és un dels problemes
que explicaran les contradiccions de la Unió Soviètica i dels països de l'est, Xina, Cuba, etc. I crec que és un element de reflexió estratègica molt important. Vaig accelerant per l'estat de guerra. Quin és l'altre element important en la concepció? Ho dic perquè això ha estructurat les idees i l'horitzó del gruix de l'esquerra revolucionària del segle XX. Tots aquests debats. I si algú un dia podem fer tornar a fer la revolució, o partint d'aquests debats, no hi ha res a fer. Primer element, quin és el problema del model soviètic? És un model piramidal, on hi ha dos, tres, quatre pisos de representació. És a dir, un soviet local elegeix un representant al soviet provincial o comarcal, el soviet natal elegeix a nivell regional, després a nivell nacional, etc. Què passa? Amb aquest model, a la que es buida la participació per baix, hi ha una dinàmica d'autonomització de la cúspide. Aquest és el gran problema. I aquesta dinàmica d'autonomització es donarà a la Unió Soviètica. Els primers temps, la base empenyia a nivell revolucionari, imposava una certa dinàmica i una certa orientació. Quan la base social dels soviets és laminada per la guerra civil o la globalització posterior, què passa? L'únic element actiu és la cúspide. La cimera, diguem, no? Aleshores, i aquí arribem a molts problemes i molts errors. Jo crec que és l'època de més de grans errors de Lenin i Trotsky, tots dos, entre 1920 i 1921. Però aquests errors determinaran el curs de la Unió Soviètica i seran bastant irreversibles en molts aspectes. Primerament, Lenin mirà el moment de la dictadura del proletariat s'entén és exercida pel proletariat organitzat en soviets i dirigit pel Partit Comunista Bolxevic. És a dir, aquí ja teoritza el partit únic fins a cert punt. Una mica per necessitat, no per vocació, és veritat, en context de guerra civil, no és fàcil mantenir un pluralisme, no és fàcil. Però aquí ja dona a entendre que hi ha com un monopoli del poder per part d'un partit únic. Això ja és un problema. Després hi haurà un debat sobre els sindicats. I aquí tindrà raó el Lenin contra Trotsky. Aquí la va cagar Trotsky tot això. Dirà, a sortir de la guerra civil, dirà, per reconstruir l'economia s'han de militaritzar els sindicats. És a dir, utilitzar els sindicats com a corrents de transmissió de l'Estat, per imposar una disciplina fèrrea al treball. I Lenin dirà, tot i que l'Estat és obrer, diu, pot patir deformacions burocràtiques. Per tant, els treballadors han de conservar, encara que es consideri un estat socialista, un sindicat independent de l'Estat. I aquí tindrà tota la raó. I, de fet, el primer que veu els perills de globalització de la Unió Soviètica i de derives autoritàries és Lenin, no és Trotsky. Lenin és el primer que veu que les dinàmiques autoritàries se'ls poden escapar de les mans i la globalització està fagocitant el partit i l'Estat. Aquest és un primer element, jo crec, molt important a recordar. No? Ho dic perquè per molts anys Lenin ha aparegut com un ogre, fins a l'esquerra i fins a l'esquerra radical. Jo crec que s'ha fet molt poca justícia a la seva figura de base. Aleshores, desapareixia l'Estat. Aquest és l'altre element, no? Estatitzem l'economia. Aleshores, com fem desaparèixer l'Estat? Clar, hi ha un primer element que és, si estàs encerclat de potències que poden ensorrar, t'has de defensar. Aquest és el primer element que dificulta la dissolució de l'Estat, no? D'aquí la necessitat, justament, i aquí es va justificar la revolució d'octubre, per fer la primera revolució d'un procés mundial. Sí, els bolxevics creien que a Rússia no es podia fer construir el socialisme perquè es canvia la revolució allà, que molt ràpidament s'estendria a Alemanya, a Àustria, a Itàlia, als principals països, i amb civilitzats, que es deia l'època, no? Desenvolupats. No? Aleshores, des del moment que es queden encerclats, és molt difícil dissoldre l'aparell militar de defensa. No? Aquest és un primer problema. Però hi ha un parell de qüestions importantíssimes, que és, i això és una altra experiència, una altra lliçó històrica, si tu estatitzes l'Estat i treus de control del mercat i de la burgesia tot un seguit de sectors econòmics, quina és la contrapartida? Que necessàriament l'Estat tendeix a burocratitzar-se. Necessites molts administradors, etc. És a dir, aquest és un element fins i tot inevitable, fins a cert punt, però que sí que es pot intentar controlar la burgesia. Aquest és un primer element. La burocratització és un fet objectiu perquè s'ha d'intentar controlar i contrapassar. Però clar, deixar l'economia en mans del mercat el que genera són desigualtats socials. El mercat, per definició, sempre genera desigualtats socials. I
l'únic element que pot permetre formes de socialització de l'economia sense passar per una estatització molt burocratitzada és l'autogestió. L'autogestió. Aquest és un tema estratègic, sobretot des dels anys 60, no? És un tema molt important. No? És a dir, com hi ha un sector socialitzat de l'economia que està directament administrat pels treballadors, d'una forma el més participativa possible. No? I com això es pot combinar amb una política econòmica democràtica, planificada participativament per la població, que indiqui quines són les grans prioritats econòmiques. Si no, el que passa avui en dia, no? Les prioritats econòmiques, la inversió, al final decideix la banca. En cap part quan es parla d'estat. Què és la burocràcia? Ho dic perquè durant molts anys ha estat de moda tenir una visió mitològica de que qualsevol forma d'organització és burocràtica. No? Això és mentida. Justament, normalment, la burocràcia respon a la falta d'organització i a la falta de participació. Però hi ha una base material. I aquí, per exemple, jo crec que les formulacions de Trotsky són inaudibles sobre el tema, intentant explicar el que va passar a la Unió Soviètica. No? L'escassetat, la pobresa, la falta de recursos, genera burocratització. Perquè per recursos limitats els has d'administrar d'alguna forma. I ell posava un exemple claríssim. Si hi ha molta escassetat per menjar i es formen cues, has de posar un policia que controli la cua. Digue-li com vulguis, un comissari del poble. Segurament aquest comissari pensarà que la seva funció és massa important com per ser l'últim que mengi. Per tant, el policia menjarà abans que la resta. Aquest és l'origen de la burocratització que genera l'escassetat. I l'escassetat és un problema per qualsevol, sobretot perquè en el segle XX les revolucions socialistes han triomfat a països més aviat endarrerits, no països molt avançats i molt rics. Per tant, aquest és un problema que es trobarà qualsevol procés revolucionari, si no es mireu més sota, amb el mapa i la teva. Aleshores, revolucionari fins a cert punt, eh? Hi ha molt a parlar, no? Aleshores, l'altre element és que això que deia Max Weber, no? Si algú és de sociologia, no? Aquesta idea de que la societat moderna complexa genera burocràcia. I això és una mica inevitable, no? Però el problema més gran en un estat revolucionari és que si declina la participació política de la gent, les tasques que fins aquell moment s'havien fet d'una forma participativa des de la base, què passa? Acaben sent substituïdes per professionals, burocrates, administradors, no ho dic en sentit despectiu, és una necessitat, no? En alguns casos, no? Per tant, entendre aquesta lògica és molt important. I l'altre element molt important és l'aïllament internacional genera globalització. Aquest és, també és un altre fenomen molt important. No? Aleshores, per anar acabant, aquesta idea d'estat obre i burocràcia jo crec que és el debat capdalt. I aquí Lenin, Trotsky i companyia intentaran fer una explicació més aviat sociològica. Hi ha molta burocràcia en la Unió Soviètica, que és un país endarrerit, amb un nivell cultural molt baix, amb molt analfabetisme, els nostres millors quadres comunistes han mort a la guerra civil, ens falten quadres per dirigir el país, l'economia, etc. Hi ha un pes del camp rural molt gran, no? Etc, etc. L'escassetat, tot això són explicacions sociològiques, però el primer vull saber que intenta fer una explicació més política de per què s'accelera la burocratització de la Unió Soviètica és un personatge molt poc conegut, però autènticament legendari, que es dirà Christian Rakowski. El 1928 escriu un opus que es diu Els perills professionals del poder. I això es pot aplicar a moltes experiències que tenim avui en dia, no? Els perills de la burocratització. És el primer que intenta fer una explicació política de per què la Unió Soviètica s'ha accelerat a partir d'un cert moment la burocratització. I ell dirà, perquè tot i que qui gestiona l'Estat és un partit obrer, i aquí no hi ha cap dubte, és un partit revolucionari, que és el partit bolxevic, diu, es pot donar una diferenciació interna dintre de la classe obrera, on hi hagi un sector que administra l'Estat, que es diferencia de la resta de la classe, i acabi generant interessos propis. És a dir, és el primer que parla del perill de que, tot i que aquesta burocràcia sigui una burocràcia d'origen obrer, es pot acabar diferenciant pel seu exercici del poder directe dels interessos del conjunt de la classe. Això és molt important. I és el primer que teoritza. L'altra definició, ja molt més acabada, jo crec que és un llibre imprescindible encara avui en dia, ineludible per tothom que vulgui aprofundir en aquests temes, és la revolució traïda de Trotsky quan intenta explicar què és la Unió Soviètica en 1935. En 1935 ja s'ha consolidat el règim estalinista. Ell intenta analitzar la Unió Soviètica dient, bé, la Unió Soviètica és una societat que ha iniciat la ruptura amb el capitalisme, que ha expropiat a una part de la burgesia, efectivament, on no respecta la propietat privada ni els interessos privats,
però on les relacions econòmiques capitalistes efectivament s'han desestructurat, però on el procés de socialització s'ha quedat bloquejat, s'ha quedat, diguem, engrunat per pressió de l'imperialisme. I pel fet que la revolució no s'ha pogut estendre als països més desenvolupats i aprofundir-se. I ha generat una capa social, que és la burocràcia. Penseu una cosa, la burocràcia en 3 o 4 anys a la Unió Soviètica passa d'un milió de persones a 9 milions. Estem parlant d'un procés on realment es crea una capa social immensa, amb un procés molt i molt accelerat. I aquesta gent acaba generant interessos propis, diferenciats de la classe obrera soviètica. Aquest és l'element central, no? I dirà Trotsky, aquesta nova burocràcia soviètica és més aviat conservadora. Per què? Perquè és conscient de que si s'avança cap al socialisme i es realitza el socialisme, tendirà a desaparèixer com a capa social privilegiada específica de la societat soviètica. I diu, en bona mesura, el futur de la Unió Soviètica dependrà si s'estén la revolució mundial o no, i dependrà de la correlació de forces internacionals. Diu, però si es queda bloquejat molt de temps, s'acabarà ensorrant el sistema. Això ja ho teoritza els anys 20. Hi ha escrits, que hi ha un escrit en particular, que és molt anterior, l'any 22, que es diu la corba del desenvolupament capitalista, on ja Trotsky analitza les dificultats de supervivència a llarg termini que tindrà la Unió Soviètica dintre del mercat mundial capitalista que el té encerclat. Mirant les diferències de productivitat de treball de la URSS i de la resta del món. No? Aleshores, ell dirà, per això la burocràcia soviètica tindrà un rol conservador en la política internacional. I això és el que explica la conversió de la Internacional Comunista de corrent de partit mundial de la revolució en corretge de transmissió dels interessos diplomàtics de la Unió Soviètica. I fenomens com aquí la revolució espanyola, per exemple. No? El fet que la Unió Soviètica no li interessava el procés revolucionari que l'anamistés en Gran Bretanya i França contra Hitler. No? Per això va dir, no, ni una arma a la república fins que s'aturi la revolució a Catalunya. I així va ser. Així va ser. Perquè no interessava la seva diplomàcia en aquell moment. És a dir, que aquest element conservador s'explica. I ja per acabar, Trotsky és el pare d'aquesta fórmula d'estat obrer degenerat. No? A veure, aquesta és la fórmula, jo crec, marxista més avançada pel seu temps, sense cap mena de dubte, en tot el món, però ja era grinyolava en els anys 30, perquè no acabava d'explicar alguns fenòmens. Però és que ja després de la Segona Guerra Mundial és totalment inútil, queda totalment sobrepassat. Per què? Perquè el nivell de consolidació de la burocràcia soviètica, el nivell de despolitització mitjançant el terror als camps i la repressió de masses, no només contra els antistalinistes, contra una part de la pagesia, contra els propis estalinistes, fins i tot. O sigui, la revolució estalinista va anar contra els propis seguidors d'Estalin, perquè estava totalment paranoic. No? És a dir, aquest nivell de destrucció, de despolitització i de por es va generar tal nivell de despolitització i tal nivell de consolidació dels interessos de la burocràcia que alguns autors parlen, per exemple, aquí Artú parla d'una protoclasse social. La burocràcia soviètica com quasi una classe social, pràcticament. I per què no es va poder consolidar? Perquè la definició de l'Estat deia que gestionava un Estat i uns mitjans de producció que eren públics, però fins a cert punt era una cosa bastant formal. En realitat tenia uns privilegis materials molt similars als d'una classe. L'única diferència, que és una diferència que no es va notar, és que no es podia perpetuar per herència. És a dir, la burocràcia tenia privilegis en tant que pertanyia a l'aparell d'Estat, però el fill d'un buròcrata no heredava una condició social determinada. La diferència aquí, tu ets fill d'un multimilionari i automàticament heredes una condició, diguem, de privilegi social. En canvi, a la Unió Soviètica, aquests interessos no es podien perpetuar a través de l'Estat. Per què? Perquè no estava il·legalitzada la propietat privada de producció. En part, això explicarà la restauració capitalista. El que passarà a 1990-91 a la Unió Soviètica és que la pròpia burocràcia soviètica i les seves burocràcies germanes dels països de l'est decideix convertir-se en burgesia capitalista. I es canvia de banda. Es canvia de banda. La nova burgesia russa, la màfia russa, etc., són antics burocrates estalinistes, però convertits. Igual que Xina. Xina, per exemple, tots els grans empresaris com aquest que s'ha comprat l'Espanyol ara,
Aquests els diuen els prínceps rojos. Són els fills de buròcrates que s'han muntat empreses i s'han forrat a restar l'estat. Però són una camina. O sigui, és el lloc del món on es venen més cotxes d'alta gamma. Xina, es venen milions de cotxes de luxe. És el lloc on hi ha un creixement de la burgesia a nivell mundial de gran. Aleshores, són aquests buròcrates que han utilitzat l'estat per privatitzar ells el patrimoni públic exclusivament i convertir-se en una nova burgesia mafiosa. Aleshores, ja per acabar, pel debat, no? Unes pinzellades. Grans temes, jo crec, fonamentals per pensar el socialisme del segle XXI. Primer element, el pluralisme polític. Trotsky dirà, totes les classes socials són heterogènies, són plurals. Per tant, perquè hi hagi democràcia efectiva hi ha d'haver pluripartidisme, fins i tot en un règim revolucionari. Hi ha d'haver pluralisme, llibertat de premsa, llibertat d'idees. No es pot prohibir el debat polític. Sobretot s'ha d'impedir un sistema de monopoli de partit polític, que només genera burocràcia, autoritarisme i bloqueja la transició al socialisme. La idea és, el socialisme només el pot construir la gent conscientment, participant des de baix. Però el que passa a la Unió Soviètica és, no és la socialització de l'Estat, és el contrari, és l'estatització general de la societat. És la inversa. No? Per tant, frenar la burocràcia és impossible sense pluralisme i llibertat d'idees, debat, de contrast d'idees. L'altre element, independència de la societat civil. Amb un estat revolucionari de transició al socialisme, s'ha de tenir total llibertat d'autoorganització, de mobilització, d'expressió en la societat civil. Vas a Cuba, no hi ha res organitzat que no sigui pels canals oficials. És així. És a dir, això que em sembla un escàndol aquí, no pots dir que no ho és allà. Si és un escàndol aquí, és un escàndol allà. Per tant, aquest és un element fonamental, perquè, si no, qui es despolititza la societat? La gent que no està acostumada a participar i debatre políticament. Tu les idees burgeses les derrotes amb el debat de la formació i la dialèctica. No les derrotes prohibint-les. Prohibint-les l'únic que fas és despolititzar el teu propi camp. Que és una idea de Rosa Luxemburg, quan criticava els bolxevics. Tenia raó. La llibertat sempre es fa als que pensen diferent. Això és molt important. Després, l'altre element. Quines qüestions estratègiques hi ha? El tema del temps lliure. Avui en dia, la nostra condició salarial és la precarietat. Per què? És una forma de repartir la cul, però és una forma de desorganitzar la classe obrera. Per què? Obstacles a participació, organització política i sindical. La precarietat té aquest objectiu estratègic. Per tant, el primer element és reduir el temps de treball, la jornada laboral, dràsticament per alliberar temps. A més, amb l'atur que hi ha, reduir la jornada laboral és un element estratègic per sortir de la crisi, fins i tot des del punt de vista reformista, no? És a dir, reduir el temps de treball és el que permet participació política i politització bàsica, no? I canviar la correlació de forces entre classes. L'altre element, crec jo, és que autogestió a nivell local, a nivell d'empresa, a nivell de barri, a nivell del que sigui, no és incompatible amb planificació democràtica de l'economia. Una planificació en la mesura que pugui ser, a més amb els mitjans tecnològics que tenim avui en dia, no? Com a resultat d'un debat sobre grans prioritats econòmiques, quina planificació econòmica, quines prioritats d'inversió tenim en cada període. Això no és incompatible. I aquest és un altre malentès, jo crec. Planificació democràtica, no burocràtica de quatre buròcrates del Comitè Central, sinó participativa de la població, quines prioritats econòmiques tenim, no és incompatible amb l'autogestió a nivell d'empresa, a nivell territorial, etc. Jo crec que la combinació de les dues coses és fonamental. Socialització de l'economia, aquesta és una altra idea, no és sinònim d'estatització necessàriament. Hi pot haver sectors, lògicament, per exemple, si tu has de tancar una nuclear, millor que ho faci l'Estat amb uns experts, no ho deixis amb una comuna de hippies, perquè pot ser bastant perillós, no? És una cosa que diu el Harvey, per exemple, no? Calen experts, cal gestió, cal gent que sàpiga l'economia, cal una certa estructura estatal, administrativa, singular. Ara, ha de ser compatible amb moltes formes diferents d'apropiació social, cooperatives, autogestió, autoempleo, fins i tot petita empresa privada, mentre no hi hagi moltes desigualtats entre el propietari, entre cometes, i els assalariats, amb sostres de diferències salarials, hi ha molts mecanismes. Però és important, alhora, evitar les desigualtats i la burocràcia, que és l'altre gran problema de l'estatització. L'altre element, el tema de la planificació té molta actualitat des del punt de vista ecològic. Planificar amb recursos escassos, perquè l'economia sempre per definició és escassa, no? Els recursos sempre són escassos per definició.
més amb la crisi ecològica. Planificar racionalment l'ús dels recursos té una actualitat total des del punt de vista ecosocialista. Ja sé que Iniciativa utilitza aquest tema, però vaja, tenim el dret d'utilitzar-lo revolucionaris també, no? Després, simplement, la transformació de les forces productives. La crisi ecològica vol dir que no es pot, com deia el Che, no? No es construirà mai el socialisme amb els tres fixes del capitalisme. Tenia raó. I més avui en dia amb la crisi ecològica. És a dir, no només és prendre l'estat, prendre la propietat, sinó hem de transformar la forma de produir, perquè si no, no hi ha futur, no? Des del punt de vista ambiental. Després, un altre element fonamental. Reducció del temps de treball em sembla una clau estratègica. L'altra és l'expansió del domini de la gratuïtat. I d'aquí la batalla fonamental, crec jo, estratègica en defensa d'allò públic, dels serveis públics. Serveis públics, l'estat de benestar, en petita, és com una petita illa de socialisme conquerida per les classes populars. I és una mica un model de com podria funcionar una societat molt més socialitzada, molt més igualitària. És a dir, garantir la gratuïtat de tots els serveis públics bàsics és fonamental per transitar cap al socialisme. Per això jo de la renda bàsica no veig tan clar. Jo crec que és millor posar l'eix en la gratuïtat del bàsic, garantir les necessitats bàsiques. Aquesta és la idea del socialisme. No? El capitalisme és produir per enriquir els capitalistes. El socialisme és produir per satisfer les necessitats bàsiques de tota la població. És un canvi total de xip. No? I per acabar, el sistema soviètic és un sistema ultracentralitzat fins a extrems absolutament demencials i surrealistes. Però crec que tampoc hem de caure en el rotllo de les comunes crítiques. I ja ho tenen mig. És a dir, per unes coses, el racional és fer a nivell local, d'altres a nivell regional, d'altres a nivell estatal, d'altres a nivell internacional. Però crec que s'ha de tenir una visió dialèctica. I una última cosa, l'internacionalisme. Si no es podia construir el socialisme en un sol país, un gran atrevejos, impossible construir el socialisme en un sol ajuntament, que dèieu abans amb el Ferran, com una sola casa ocupa. Perdoneu, m'he encollat massa, però el tema és supergràcies. Xavista, és que aquí s'ha de fotre mà ja perquè això
això, fa 3 anys un dòlar era 25 dòlars. Ara està a 700-800. La frontera és un cas que ve, totalment paramilitaritzada per paramilitars colombians, com veu que passa amb els plats i les enes, però vull dir, està passant el mateix que passava amb Honduras amb Nicaragua, no? Davant de tot això d'aquesta guerra mediàtica i d'aquesta guerra amb paramilitars i que s'estan desestructurant el país per altres fàbriques amb tant gent del moviment social, què fa que amb això? No pot tenir problemes amb la democràcia. No es pot estar en govern, és el mateix que va passar a l'Índia i a Xile, amb tot el que entens. I quan llavors, clar, jo tinc molts dubtes d'això, que després es va cap a una deriva autocràtica. Perquè clar, un cop tu ja fas una deriva més o més autoritària, però un cop de mi no sé si pots tornar enrere, no sé, però si no es fa això, qualsevol que tindran els tancs no serà ni per tot, encara. Però hi ha gent que no està, que hi està d'on no ha estat, i llavors, clar, no sé, quin dubte d'això. Jo tinc un dubte. O sigui, entenc que l'Eni no digués que la democràcia hagués de ser representativa de la URSS, però no veig significativa la diferència entre democràcia representativa en un moment obrer i democràcia directa. No sé on hi ha la diferència substancial. També en el terreny de, més de l'estat espanyol i, o d'aquí a Catalunya. O sigui, per exemple, les estratègies que s'han fet servir per part de candidatures com Podem, no? De saltar les institucions d'una manera de quan prenem el control de l'estat i a partir d'allà doncs, fem totes aquestes mesures. Si tenim en compte, com hem vist, no? que la desconnexió que hi pot haver entre cada com a democràcia representativa si li dones menys pes a les bases, diguem, no? el que és l'etapa més àmplia, tot això doncs, dificulta generar aquesta politització de la gent, aquesta autogestió del nivell més local, etc. Llavors, no, com pot ser una estratègia dolenta per realment poder assegurar això, no? Llavors com ho justificarien? No, o sigui, la diferència entre el, anem a construir una base forta i organitzada per tal de generar després aquesta democràcia representativa realment democràtica o no anem a prendre el poder i des d'allà construirem tot allò, no? Si realment això pot ser útil o realment pot portar més a això que dèiem, a la diferenciació de la gent burocrata dirigent que fa com una protoclassa. Bueno, respecte al que has comentat de Toni Negri, interior d'això, sí que potser el fet d'identificar la desaparició de l'Estat, no? És una especulació arriscada en aquest sentit, però sí que és cert que hi ha una minva, no, de la capacitat d'incisió, d'autonomia, del poder polític envers el poder econòmic. Llavors aquesta tendència m'agradaria que expliquessis una mica què penses, cap a on pot anar, quines lògiques està prenent, etc. I no trobo sobre el tema de la democràcia que estem aquí a Europa, perquè està molt més que el que estem de vista, no és una tècnica quan sentem la democràcia, però a l'inici de Cuba, com quan expliquem el model soviet, que critiquem precisament perquè és poder preliminar un artic, per tant, com ho va dir, els inicis de la revolució cubana sí que ho pretenien, no? Amb les plataformes que hi havia debat, que és una segona feina o sis, allà s'iniciava, de fet, una revolució, no? I per qual ja s'adreçava. Després va ser contaminat, evidentment, no? Perquè hem fet poder soviètic, o no sé ni què és, perquè hem dit això.
faig una ronda i després tornem a fer una altra. No, sobre el tema de l'Amèrica Llatina, segur que el company coneix molt millor que jo, però jo pel que he llegit, perquè no he estat mai jo, però i per companys que sí que intervenen amb la solidaritat amb els processos bolivarians i tal, no? Clar, el problema que hi ha més gran és que justament aquests processos tenen una dependència molt gran de líders carismàtics, que són troba una mica amb la tradició latinoamericana del capillisme, no? Que és aquesta tradició que ja remunta als temps de Bolívar i les pròpies independències. No? Clar, en països on la burguesia és dèbil, la classe obrera també és dèbil. Té una relació, és a dir, si la burguesia és forta, hi ha molta més classe obrera industrial. I en aquests països què passa? Que és veritat que les burguesies locals, que han heretat tots els vicis de les burguesies hispàniques, no? I el militarisme, i aquesta cultura de saqueig i expoli a l'ordre públic, no? I també el colpisme, no? Que és una altra cosa que vam exportar els militars espanyols en aquests països. Què passa? Que són països on les tradicions del moviment obrer independents, sobretot el cas de Venezuela, són bastant dèbils i hi ha hagut una descomposició de l'esquerra històrica, també que ve de les lluites guerrilleres, del guerrerisme, del castrisme, etc. No? Però una rebel·lió popular una mica caòtica, jo crec que no s'entén el règim de Bolivarià, diguem-ne, a Venezuela sense el Caracazo del 89, no? I el fet de que, justament, a vegades, líders carismàtics tenen molt poder com a dirigents, tenen molt poder justament perquè el nivell d'organització popular, autoorganització, és molt dèbil. La capacitat de construir una direcció política autònoma, entre cometes, també és molt dèbil. I aquesta dependència tan forta d'aquests líders, no? Jo crec que això és un problema molt gran, no? Està clar que el cas de Venezuela, de tots els processos, és el que ara més diu ningú i el que en algun moment està més radical, però jo crec que el punt d'inflexió clau és el cop d'estat, més recordo, el 2002, no? El 2002 o el 2003, no? El 2002, em sembla, no? Bé, 2003? No, 2002. Aleshores, jo crec que aquell és un moment clau on tens bona part de l'aparell mediàtic que ha participat en el cop d'estat, no? Tens una part de l'oligarquia que està implicada, una part dels serveis secrets i de l'exèrcit. En aquell moment, jo crec que és el moment de o caixa o faixa, no? En aquell moment quan tu hauries d'haver primer expropiat els golpistes, perquè a més tens un element de legitimació democràtica, és a dir, un mitjà de comunicació que dona suport a un cop d'estat contra un govern democràtic, tens tota la legitimitat del món per tancar-lo. El problema és que no ho van fer aleshores i fer-ho 15 anys més tard és molt més complicat. Molt més complicat. Entre altres coses, perquè després es posen a cridar la burgesia, se'n recorda dels drets humans i les llibertats quan ven el poder. Normalment quan l'exerceix no té tants problemes. No? Aleshores, l'altre element és que, com a fruit també del bloqueig del propi procés, hi ha hagut una burocratització interna, no? Es parla de la boligurgesia, no? Dintre del propi règim, hi ha una part de la pròpia oligarquia tradicional venezolana lligada a l'explotació del petroli, s'ha recomposat des de dins, que és un fre intern a la pròpia radicalització i tendint cap al socialisme. I crec, és veritat, jo crec que és molt interessant aquesta idea d'una revolució que respecta el pluralisme polític. No? És molt interessant. Ara, tu pots respectar el pluralisme polític rebentant l'aparell dur de l'estat capitalista. És a dir, si en cap moment és veritat que hi ha una particularitat, que l'exèrcit és més progre que els països, tota aquesta història. Però en última instància no oblidem mai que un sector important de tots, de primer grup, de tots els estats d'Amèrica Llatina, ha estat format directament per la FIA, i pels Boines Verdes, i té uns lligams claríssims. És a dir, si tu no aprofites aquell moment per fer una neteja a fons, rebentar el sector tal i expropiar les grans fortunes, difícilment ho faràs a posteriori, perquè la història posterior està recular a nivell programàtic i a nivell econòmic, i, clar, evidentment, què fa la burgesia? Et fa la campanya mediàtica i et fa la campanya de desorganització de l'economia. Com a llei, clarament, no? Com a llei. Però el problema és aquest, no? La diferència entre un govern revolucionari i un govern reformista és que quan t'ataquen les classes dominants, què fas? Recules o pitges l'accelerador? Aquest és el moment clau. I a Allende li va passar el mateix.
A principis del 73 podia haver pitjat al fons. Fins i tot després del tancazo, que és l'acció que fan els militars al juny, per veure què passa, és un test, fan el test del tancazo, quan veuen que no hi ha cap reacció i cap radicalització i cap ascens de masses fort, una reacció molt potent de les masses, es decideixen a fer el cop de setembre. No? Clar, però són aquests moments claus que la història pot escolar com una banda cop a l'altra. I el problema és aquest. Clar, la burgesia genera desorganització econòmica, això afableix el suport al règim, perquè, o al règim com a govern, millor dit, perquè la gent que pateix les conseqüències econòmiques del caos són la pròpia base popular del règim, del sistema. No? I aquesta gent a poc s'ha anat distanciant. Hi ha molta gent que ara es dona suport a l'oposició que són antics, diguem, chavistes. No? Clar, i aquest és el problema. Ara és molt difícil, clar, i si tu ara jugues la carta repressiva en un moment en què tu has perdut la legitimitat i portes 10 anys de desmobilització, l'únic que faràs és accelerar la burocratització i l'aïllament internacional. No? I una altra cosa també és el tema de l'ALBA. L'ALBA va ser un intent, no?, d'integració regional, crear, diguem, el Bolívar volia fer una moneda pròpia, etcètera, etcètera, per contrarrestar el Mercosur, etcètera, etcètera. Al final, allò ha estat un instrument de propaganda del chavisme entre els altres països. O sigui, no ha estat una cosa seriosa, que realment hagués estat una forma de federar economies regionals. I un últim apunt, no? Hi ha una particularitat que no es pot reproduir ni a Grècia i no es pot reproduir aquí, que és l'extractivisme. Si tu tens una entrada de divises fabulosa venent petroli, i clar, també és un problema des del punt de vista socialista, que pot ser revolucionari, visqui de vendre petroli és complicat, quan nosaltres el petroli hem deixat sota terra, si no volem acabar tots ofegats com els ossos polars que s'ofeguen perquè no tenen gel al voltant dels pols. No? Clar, això és molt complicat i és molt difícilment escoltable. No? El cas de Bolívia és diferent, perquè Bolívia ja és un país que té una tradició d'autoorganització molt més forta. Però clar, històricament la classe obrera més revolucionària i més ben organitzada eren els miners, els minaires, la família. No? En tot cas, el problema és que aquesta gent està bastant desorganitzada, tot i que és la gent que en els barris populars de la PAF és la força de xoc, per exemple, de les insurreccions contra la privatització de l'aigua, el gas, no? El que passa és que el govern d'Evo Morales és més moderat del que va ser Chávez, no? I el cas de Correa és obertament socialdemòcrata, en el pitjor sentit, jo crec. I està bastant divorciat el govern de Correa de l'esquerra social i dels indígenes, que aquesta és l'altra pega, el sector indígena que està molt enfrontat al govern. Aquest és el problema. Fer, jo ho deia Marat, no? Compte amb les revolucions amigues. Quan la burgesia pot matxacar, millor que pinxis al fons, A partir d'un cert moment, si poden fer fora del poder, no pararan fins que ho aconsegueixin. Per això, intentar aprofundir els processos revolucionaris amb l'autoorganització. I és curiós, el tema del recurs de la repressió sempre se't gira en contra. Primer, perquè treu la legitimitat política, també despolititza el teu propi camp, i compte, la repressió a Venezuela no és només contra la dreta. Hi ha repressió contra les forces d'extrema esquerra. Per exemple, la Marea Socialista, que és la principal organització anticapitalista allà, independent, els van allanar al local, la policia també. No? O sigui, hi ha una repressió contra les crítiques d'esquerres també. No? Cuba també passa. Cuba només hi ha incidents de gusanos pro yanquis. També hi ha gent d'esquerres que diu que a les raonables que està al padem. No? Clar, això és un problema. I una cosa, és que com que deies el tema de reprimir, m'ha vingut al cap una idea, no? Quan hi ha tota la batalla entre el sector estalinista i el sector d'oposició obrera, l'oposició d'esquerres, la Unió Soviètica, hi ha molta gent que diu a Lenin, a Trotsky, per què no fas un cop d'estat i prens el poder? Ell encara era el jefe de l'exèrcit roig. Tenia un prestigi enorme. La guerra civil es guanya gràcies al geni militar de Trotsky, per les moltes coses. No? I en algun moment s'ho va plantejar, però va dir, és que si ara faig un cop d'estat, l'únic que faré és aprofundir la globalització i la desmobilització de la població. I clar, d'un règim, si tu el que vols és eixamplar la participació política, la intervenció de les classes populars, donar més poder a la casta militar, al final, efectes totalment més poderes, encara acceleraria més la modernització. No? Per això va renunciar a la idea de fer contestar contra la fascista ministra. No? A part que hi havia un perill de guerra civil, lògicament. És a dir, per això. Ara, el tema aquest del pluralisme jo crec que és important, però a condició que carreguis primer els ressorts de poder de l'oligarquia, i el nucli dur de l'Estat.
Per exemple, Evo Morales, dic perquè ho conec, Evo Morales, quan va arribar al govern, va muntar els serveis secrets paral·lels, però no se'n fiava gens dels serveis, perquè a Bolívia sí que serveis secrets són pro-yanquis totals, no? I a més, ho va muntar un amic meu, els serveis secrets, no? Allà al país, no? Clar, però tenir uns serveis secrets paral·lels vol dir que t'has de servir dels altres, t'has d'atrevir a fer-ho. Però clar, el problema és aquest, que si no vas a trencar un nucli dur de resistència dels classes dominants, tard o d'hora fotrà. Ara, ho has d'intentar fent conservant algun tipus de pluralisme polític, perquè si no, al final generes una dictadura particular que es burocratitza i despolititza a la classe obrera, que suposa que és la classe, no el partit, el subjecte històric. És una mica problema, no? I el tema de Lenin, en part, la diferència important, crec jo, és que quan es diu democràcia directa, es diu que tot es decideix amb un mandat imperatiu. L'assemblea et mandata per defensar l'oposició, no? Perquè tu no tens independència per deliberar amb altra gent i decidir una cosa de consens. Aquest és el mandat imperatiu. Clar, el mandat imperatiu trenca la idea de representació. La representació és que tu generes un òrgan legitimat democràticament que és capaç de deliberar conjuntament, tenir una visió de conjunt dels problemes, intercanviar posicions i arribar a un acord de síntesi i que no sigui una mera agregació d'interessos corporatius. Aquesta és la idea de la representació. El mandat imperatiu trenca aquesta idea. Jo vinc aquí a defensar no sé què. Però aquesta assemblea no té cap sentit, perquè tothom ve en una posició ja feta, no? Per tant, la necessitat de deliberació sí que és una cosa que defensa Lenin. O la Comuna de París. La Comuna de París el que fan és que cada barri elegeix els seus representants a la Comuna. La Comuna en francès vol dir ajuntament. La Comuna. I allà aquests eren representants, però deliberaven i decidien col·lectivament. No venien amb un mandat imperatiu. És en aquest sentit que no és democràcia directa. No existeix el mandat imperatiu. L'única diferència important, que no és menor, que és molt important en la democràcia burgesa, és que existeix el principi de revocabilitat i rendició de comptes. Que en part, les noves experiments polítics, tipus CUP, tipus governs del canvi, tipus Podemos, fins a cert punt, en alguns aspectes, introdueixen alguns d'aquests elements, no? És a dir, tu has de donar comptes del que fas. Tu tens autonomia per decidir en un debat deliberatiu, però has de donar comptes del que fas a la gent que t'ha elegit. I et poden destituir en qualsevol moment. Tu votes un Parlament i aquest Parlament fins al cap de 4 anys no es pot canviar. En canvi, en una democràcia soviètica tu pots destituir el teu representant si creus que s'ha autonomitzat i no representa bé els seus interessos, no? És a dir, és en aquest sentit jo crec la diferència, no? I després el que deia la companya de Podemos, Podemos és un projecte en disputa. En disputa fins al punt de batalles internes duríssimes. I, per simplificar-ho molt, aprofito per fer l'altre esport publicitari, porto aquí les galerades d'un llibre que traurem que es dirà Anticapitalistes en Podemos, no? Que és una de les famílies que participa, de fet, des del principi i que, de fet, llença la idea en col·laboració amb el Pablo Iglesias i companyia, no? Hi ha una batalla interna molt forta sobre tres concepcions, simplificant molt. La concepció populista latinoamericana de Rejón, un diu Rejón, que té una concepció, diguem, podríem dir, peronista d'esquerres, no? Utilitzar l'Estat com a instrument per articular un moviment popular al voltant d'un líder carismàtic. Al voltant d'un líder carismàtic. No vol construir un partit, la Rejón, vol construir un moviment de suport a un govern d'esquerres amb un líder carismàtic. Aquesta és la concepció de Rejón. I arribar el més aviat possible al govern. Perquè les hegemonies es teoritza en fórmules ganxanes passioses. Però les hegemonies es construeix des de les institucions. I el moviment popular també. És un moviment popular on el líder carismàtic té una relació plebiscitària amb les masses, que és aquest model catilista de l'americà. Aquest és un primer element. El Pablo Iglesias és diferent. El Pablo Iglesias té una concepció eurocomunista. Ell ve dels hondos comunistes a Madrid, té una concepció eurocomunista, de dretes. Diem nosaltres maliciosament, no?, per caracteritzar-lo, no? Té una concepció eurocomunista. Ell voldria una mena de partit comunista italià on el secretari Albert Rincuer fos ell, no? Poder organitzar, tenir aquest internet, però ell té aquest nom, no? Un partit comunista disciplinat, més implantat poder socialment, no? Dóna més importància a poder dels temes socials, sindicals i tal, però amb aquest model, un secretari general
que dona la línia per posar-se el secretari general com a nova política d'antiguasca, que és un concepte totalment estalinista. Sabeu que el concepte de secretari general no existia per un lluny. O existia, però el secretari general era Stalin, per ser. Era un càrrec, era el secretari d'organització. El secretari general volia dir el secretari d'organització per un lluny. En els partits comunistes post-estalinistes, post-estalinització de la Unió Soviètica, el Carrillo, el Marchés o el Berlinguer eren els caps, eren els jefes suprems del partit. Ells baixaven la línia a la direcció baixava la línia al partit. Manaven ells, no manaven les bases. És a dir, és aquesta concepció, no?, vertical. I ell és menys dependent, o sigui, menys subaltern del Partit Socialista, és a dir, té menys pressa per arribar al poder, realment vol ensorrar el Partit Socialista, jo crec, honestament, el seu objectiu és ensorrar el PSOE com a principal força d'esquerres, però té una visió governista, i pragmàtica, molt institucional. I després estem els anticapitalistes, que som els pares de l'invent, però que ens hem caigut de la foto, perquè aquests, quan ho van fer amb el poder, ens van treure la foto, igual que el Trotsky, no?, que hauran esborrat les fotos on estava amb el Lenin, com si no hagués existit mai. Exactament això. Un pare de llibre és una revenja per això, hem explicat la nostra versió dels fets. Retomant, ens diran anticapitalistes en Podemos construyendo el poder popular. I crec que és prou interessant. Són entrevistes a companys com la Teresa Rodríguez o Miguel Urbans o el Kitschi, aquest de Càrdiz, no?, i gent que té un paper rellevant en ells. No? Aleshores, aquí hi ha una batalla oberta. El que deia la companya, jo crec que les eleccions del 26J demostren els límits de pensar que es poden guanyar les eleccions sense mobilització popular i repolitització i sobretot organitzant des de baix les campanyes, que aquest és un altre element. L'acord amb Izquierda Unida ha estat totalment popular, totalment electoralista. I davant de Catalunya, que aquí és diferent, o els comuns i és una altra dinàmica, és molt més unitària, i el Xavi és un líder, Xavi Domènech, amic meu per ser, conegut de molts anys, de Sabadell, el Xavi sí que realment és una figura, jo crec que permet agregar molta gent, no?, i hi ha una dinàmica realment de base. A la resta de l'Estat, que sota Unidos Podemos, ha estat un cartell totalment electoralista, sense dinàmica unitària. Fins i tot en molts territoris, els mítings d'Izquierda Unida anaven per una banda, els de Podemos per una altra, perquè no hi havia gaire confluència real. No? Però jo crec que la decisió més important és aquesta. Si tu dius, no, somos socialdemócratas, venimos a gestionar el gobierno governamental, però la gent diu, bueno, i a més dius, abans de les eleccions, que la teva política postelectoral és arribar a un acord per governar amb el PSOE, molta gent pensa, bueno, doncs per això ja voto el PSOE directament, no? I la gent més radical ha deixat de votar. Si és la candidatura, m'he perdut més vots, m'he perdut vots, no? És cert que molta gent votant d'Izquierda Unida, en alguns casos també s'ha abstingut o ha votat el PSOE, que diu poc de l'electorat d'Izquierda Unida, però sembla ser, però l'electorat més jove, més radical, s'ha abstingut perquè ha vist una cosa massa reformista, no? I que no tenia credibilitat. Per això jo crec que es veuen els límits. Jo crec que hi ha, de fet, una batalla interna salvatge. Entre el Rejón i el Pablo sembla que estan enfrontadíssims. Tenen una batalla interna pel poder salvatge, amb els mateixos mètodes bastant estalinistes, pel meu gust. Aleshores, simplement sobre el tema que deia la companya del Negri, no? Jo crec que, clar, hi ha estats que cada cop pesen menys, però hi ha estats que cada cop pesen més. Clar, no és el mateix Grècia, quin és el paper d'estat grec? No s'ha explicat el que li diguin, no? Els banquers europeus, no? Quin és el paper d'Estats Units? Hòstia, el paper dels Estats Units té un poder enorme sobre l'economia mundial, no? I sobre la política mundial. Per això que és molt asimètric, no? Hi ha estats que realment perden pes polític o geopolític i d'altres que guanyen, no? Però també una altra cosa interessant és que la crisi mundial, de fet, és canviar la correlació de forces entre estats imperialistes tradicionals i nous estats. Per exemple, Brasil, l'Índia, Xina o altres estats ja pesen molt més a nivell internacional. Per què? Perquè l'impacte de la crisi està molt menor allà. Perquè en comptes de passar-se 20 anys especulant a la bossa, s'han dedicat a produir i instal·lar indústria. No? Clar, els efectes de la crisi són molt menors. Clar, això canvia també les correlacions de força internacionals. Però en tot cas jo crec que el paper dels estats és absolutament vital pel funcionament del capitalisme globalitzat. Hi ha tot, és veritat que hi ha debats molt interessants, molt interessants sobre què hi ha avui en dia un ultraimperialisme, que és un concepte que acompanya Kautsky, un superimperialisme, que és una mica el de Negri, no? O conflictes interimperialistes, la globalització esborra les tensions interimperialistes o suposa que es barreja.
Vull dir que és un tema supercomplex, però hi ha debats molt interessants, no? En tot cas, la realitat sempre és verda i la teoria sempre és gris. La realitat sempre és més complexa i més rica que qualsevol teoria. El problema és que necessitem teoria per actuar. D'aquí la importància, no? I per acabar, no? El tema de la Cuba, no? Jo crec que Cuba és fonamental a la mesura en què és la primera revolució socialista encapçalada per, o no encapçalada per un partit comunista oficial. És a dir, la revolució soviètica hi ha un procés de burocratització, d'estabilització, etc. No? Hi ha una batalla molt dura per frenar-ho. Els que són derrotats, no per ser derrotats, no tenien raó. Passa, les vegades la història és molt cruel, no? I la raó de l'any 30, 40, 60, 70, 80 anys més tard. Però al final la història fa justícia, crec jo, amb els vençuts. Xina, quan Mao fa la revolució, el Partit Comunista Xinès ja era un partit estalinista, burocràtic, jeràrquic i autoritari, abans de la revolució. En canvi, Cuba, moviment 26 de juliol, per cert, el Partit Comunista Cubà, es deia PCP, tenia un conflicte gravíssim amb el moviment 26 de juliol, que és la guarda cartellera i companyia i la xarxa que tenia Fidel construïda a les ciutats. Es armava Fidel, era estalinista, però Fidel no era estalinista. Fidel era un nacionalista d'esquerres, no era comunista. O sigui, el germà petit, sí, el secretari actual, no? el Raúl sí que era del Partit Comunista Oficial i era estalinista. El Che era comunista, una mica estalinista però molt ràpidament va començar a fer crítiques a l'estalinisme. De fet, els millors escrits del Che són el resultat dels seus viatges als països de l'est, no? I les crítiques que fa al funcionament dels països de l'est. No? I de fet, la crítica que fa el Che a la globalització dels països de l'est la fa llegint a Lenin, l'últim Lenin, el Lenin que parteix dels perills de globalització de l'Unió Soviètica. I no serà fins pràcticament a Bolívia, quan estava a punt de matar-lo, que començarà a llegir algunes coses a Trotsky. Era un tio obert, evidentment no estudia que fos trotskista ni molt menys, però sí que era un tio obert que buscava fonts per entendre els problemes de l'època. I ell realment és, a part de corrents minoritaris com el nostre, no? L'oposició de l'esquerra internacional, la Guàrdia Internacional, etc. És el guevarisme, no? Amb allò de crear un o dos muchos vietnams, aquesta és la consigna, el que intenta realment aquells anys, la prova del Xés, això se'n va a Àfrica, se'n va a Àsia, dona suport als vietnamites, fa una crida mundial, no? A multiplicar els fronts d'enfrontament contra l'imperialisme yanqui per derrotar-lo, no? Realment hi ha un intent d'un internacionalisme revolucionari als anys 60, no? Però això és una figura absolutament indiscutida, encara avui en dia, no? Fa uns anys, del 68, no? Tothom era de tal o de qual, no? Tothom tenia de tal o qual líder al cap, no? Però avui en dia, qui és l'únic líder que encara queda a les samarretes, i és indiscutible per tothom, que és prou. És el Che. Clar, també és santificat i recuperat una mica pel mercat, però sí que és un exemple d'internacionalisme revolucionari i d'igualitarisme radical i antiburocràtic. El Che va ser obviat, va ser odiat per la incipient burocràcia cubana, odiat, perquè els obligaven a treballar els dissabarrosos. Els dels ministeris els podia allà a tallar canya de sucre. Clar, això entre els burocrates genera un oli bestial, no? Aleshores, i després l'altra cosa que jo crec que és molt interessant és que a l'any 62 ell munta un debat sobre quin model econòmic per Cuba, el Che, i convida, hi ha com dos posicions, no? Una representada per Bruno Bettelheim, que era un economista, diguem, estalinista, podríem dir, estalinista francès, del Partit Comunista Francès, i el convida Ernest Mandel. Per mi, autor del text, no?, que us he posat, que per mi és el millor economista marxista de la segona meitat del segle XX, sense cap mena de dubte. I el principal dirigent de la Quarta Internacional és la mort de Trotsky. I Mandel, coneixent perfectament qui era el Che, coneixent perfectament qui eren els dos, obre un debat sobre quin model econòmic per Cuba. Un model subordinat a l'economia soviètica, que és el que proposava, i on la transició al socialisme s'havia de fer en base a estímuls materials. És a dir, tu treballaves més i eres més productiu a la teva fàbrica, tu cobraves més. I el debat de si, que és el que defensava el Che amb el suport de Mandel, la transició del socialisme s'havia de fer amb estímuls materials i morals. Morals i polítics. És a dir, amb l'exemple,
les dirigents, i clar, aquí al davant, no? De dir, el socialisme no es pot construir amb les armes del capitalisme. I és un debat obert, no? Aquest mateix debat es va donar als anys 20 en l'Unió Soviètica amb altres termes, no? És a dir, quin model, i al final, la pròpia direcció cubana acaba reconeixent que moltes de les coses que deia el Che, d'evitar una subordinació total al camp socialista, entre cometes, i aquesta política exportadora, perquè clar, Cuba deixa d'exportar canya suc als Estats Units per exportar-ho a la Unió Soviètica, el que defensava el Che era una industrialització i una diversificació econòmica, que al final s'ha hagut de fer la força quan va caure el camp de l'eix, no? Vull dir que no sé, són debats oberts, però jo crec que és molt interessant el procés cubà. I també el problema és aquest, no? Que l'aïllament internacional de Cuba va empènyer una mica a haver-se d'aviar amb la Unió Soviètica d'una forma de l'Unió Soviètica. Però fins al 68 hi havia una certa independència política de Cuba. El problema és que el 68 defensen la invasió de Txecoslovàquia per part de la Unió Soviètica. Això ja és un, jo crec que és un punt de ruptura, no? Però fins a aquest moment, i l'altra gran diferència, Cuba sempre ha tingut una política internacional revolucionària. Sempre ha donat un suport, ho dic des de la crítica, sent crític, etc. Sempre ha donat suport als moviments revolucionaris a Amèrica Llatina per al món. I crec que això és una diferència molt important amb la política de la Unió Soviètica, que sempre era un suport interessat al Vietnam o allà on fos, sempre un suport interessat. I, en cert punt, i Xina també. Xina va passar de ser ultraesquerranista a nivell internacional, teoritzant que havien d'anar a la guerra nuclear contra l'imperialisme, perquè els comunistes són més i sobreviurem. Imperialisme, tigre de paper, o sigui, el Mao era un pagès que combinava elements genials amb tonteries com un piano. Però va passar de sort, teoritzar que a Indonèsia el que s'havia de fer era mantenir la unitat amb la burgesia nacionalista, que va portar el cop d'estat de Suharto. I això és responsabilitat dels xinesos. La matança de comunistes més gran del segle XX és Indonèsia. En dos mesos maten 1 milió de comunistes. Per què? Perquè no es van defensar del cop que s'estava preparant. I això en part és responsabilitat de la línia imposada pels xinesos, perquè els indonesis eren tots xinesos, amb el conflicte dels anys 60. Per això que jo crec que s'ha de fer balanç d'aquestes experiències. I sobretot, una cosa, ara, a Pablo Vital, a Pablo Iglesias, sempre parla sobre la real política, que hem de ser maquiavèlics, el poder és el primer. Bueno, el poder, tu per canviar les coses no es pot fer sense trencar el plat, necessites prendre el poder. Però de com el premis dependrà de com canvies les coses i de si pots o no pots canviar les coses. Guanyar un govern no es prendre el poder. Pot ser el camí a prendre el poder. No dic que no, eh? En cas de Venezuela o en cas d'Allende, no? Pot conduir a la revolució, o també no contra la revolució. Però guanyar, sobretot després de la Grècia, guanyar un govern no vol dir tenir el poder. I hi ha un moment en què t'has de decidir. T'arronses o t'enfrontes? Un govern es pot enfrontar. Tu saps com comences. Però avui en dia, amb els marges tan estrets que imposa el neoliberalisme, si tu comences a escoltar la banca, entres en una dinàmica on, com deia Trotsky, perdoneu la cita, la revolució avança sota els fuets de la contrarrevolució, és a dir, que tu et veus obligat, si el Tsipras hagués tingut un pla B, realment, s'hauria vist obligat a expropiar la banca i a entrar en un conflicte gravíssim amb la Unió Europea. I per sobreviure probablement s'hauria vist obligat a expropiar més sectors econòmics per evitar la fuga de capitals, etc. Per tant, que avui en dia, això és molt apassionant, no? Un govern que vol fer reformes socialdemòcrates, si realment té el coratge de fer-ho, entra en una dinàmica que pot ser tendencialment revolucionària, si compta amb l'autoorganització popular. Jo crec que es va acollonir. De fet, quan va saber el resultat, això ho diuen, que soc conegut de l'Eric Tossent, que va estar amb el tema del deute, no sé, aquell de les barres, de KTN, que va estar allà amb el tema de l'auditoria del deute, i el tio es veu, deia, que el Tsipras es va posar a plorar com va ser de resultat. Es va posar a plorar, perquè ell esperava que sortís el nom. I es va ensorrar molt bé. I el tio, és una cosa inexplicable, com em traia el 60% el dia següent capítol 2, en comptes d'enfrontar. Jo no tenia cap voluntat d'enfrontar-se. I ell teoritzava que una dinàmica de confrontació portava un cop d'estat i que quedaria fatal. Clar, el problema és aquest, no? Fer la revolució vol dir atrevir-se. Hi ha moments, molts moments de la història que és possible una revolució social. Però si arriben aquests moments i t'arronses, paguem-nos, i el resultat d'una revolució derrotada o esquivada dura molts anys. Aquí, el 36, vam pagar caríssim.
no aprofundir la revolució. El 76, que es podria haver derrocat si les forces majoritàries, en particular el Partit Comunista, haguessin tingut una altra línia, s'hagués pogut enderrocar en calent, com a Portugal, la dictadura, poder el 76 no, però el 77 poder, en comptes de fer això, es va fer tot el possible per frenar les dinàmiques de desbordament. Des dels crims de Totxa, els crims dels morts de Vitòria, etc. Totes les dinàmiques de vaga general política revolucionària es van donar a Euskadi, aquí a Sabadell, a Baix Llobregat, en comptes d'unificar-ho amb un moviment de conjunt per enderrocar per la força de la dictadura, el Partit Comunista, quan va tenir la possibilitat de fer-ho, va frenar. I va preferir la política de pactar amb els franquistes apartidistes. Ja estava pactat abans. Sí, però el PC es passa tots els anys 60 teoritzant la Guerra General Política Pacífica, quan no tenia cap capacitat per fer-la. Però quan tenia realment la capacitat per dirigir-la, van optar per la política de pactes. La política de pactes, i a més, l'Estat va donar senyals claríssims. Això és interessantíssim, el tema de la transició. Hi ha alguna menció en aquest llibre que estem traient, de Jaime Pastor? L'Estat va donar senyals molt claríssims. El que no pacti, les forces que no pactin, els hi passarà com a Vitòria. El missatge era claríssim. O sigui, la repressió més violenta és contra els sectors del moviment obrer i l'extrema esquerra que desbordaven la política de pactes. I, clar, el Carrillo i companyia tenien claríssim. No podem anar per aquesta via. I la política unitària, la plataforma democràtica, la Junta Democràtica, etc. L'Assemblea de Catalunya és una altra història. És una altra història, és més discutible. Però aquests organismes eren acords cap a la dreta. I com encabint a les forces burgeses, reformistes o democràtiques. Però no mai va voler construir aliances cap a la seva esquerra per enderrocar en calent la dictadura. Això és així, i ara estem pagant les conseqüències. Ara i els 40 anys. No sé, ho dic perquè estem en una crisi de règim greu, eh? El que hi ha a Catalunya, el que passa a nivell estatal, l'ensorrament dels partits, la crisi de la monarquia, aquí pot haver una crisi política greu i hem d'aprendre dels errors del passat, perquè no reproduir-los. Podria arribar bé ara un punt d'aquests revolucionaris. Sí, jo crec, bueno, revolucionaris. Una crisi política greu, sí, una crisi de règim. Clar, evidentment, aquí quan es proclama la República el 31, no és la revolució soviètica, lògicament, tot i que els del PC, que era una secta en aquella època, tot s'ha de dir, que levantó el poder als soviets el 14 d'abril del 31, i això no? Se'l va dir molt poc del PC d'aquella època. Però allò no va ser una revolució socialista, però sí que va ser un enderrocament del règim, d'un règim bastant pacífic, no? Això no és descartable, el problema és que les forces que realment tenen la paella pel mànec per poder dirigir una cosa d'aquesta estan optant per una via de reforma. Sí. És plausible que l'arribada del poder del govern de Podemos a nivell estatal. Sí, el problema, clar, el tema és que jo crec que la crisi nacional, sobretot a Catalunya, no? És molt forta, la confrontació amb l'Estat, no? Però, com sempre, en tots aquests moviments hem de veure qui el dirigeix, com caracteritzes la direcció política del moviment. No? Jo soc relativament pessimista sobre la possibilitat que l'independentisme d'esquerres pugui acabar liderant prenent la direcció política al procés. Soc bastant pessimista. Però no se sap mai. En tot cas, jo crec que si en algun moment hi hagués un canvi de política d'aliances i l'esquerra independentista, l'esquerra diem en Comuns i companyia, realment tinguessin una certa confluència estratègica des de la seva independència orgànica i des de les seves diferències problemàtiques, aquí podríem anar de la possessió de CUP, perquè si prendríem la direcció política. El que passa és que dubto que la consigna d'independència ho permeti, almenys tal com la formula CUP, perquè sols els encadena una política d'aliances on ells són esquerra, són la pota esquerra d'un moviment dit independentista, que jo dubto molt de l'honestetat independentista de qui dirigeix el moviment, però que els aïlla una mica els sectors socials molt importants. No ho sé, això és un debat ja... Tot i que, efectivament, és un procés molt interessant, no? El que passa és que, clar, a diferència d'Escòcia, i és una opinió bastant personal, eh? Escòcia, el que ha aconseguit l'esquerra independentista escocesa, que no deixa de ser un partit com Esquerra Republicana, eh? L'SNP, és un partit com Esquerra Republicana, eh? Però han guanyat la base social del laborisme. La classe obrera escocesa, majoritària de l'esquerra, és majoritàriament independentista. Per què? Perquè el Regne Unit s'associa al tatxerisme,
i el blairisme, que és una continuació del tatxerisme, en realitat. No? El que passa és que a Catalunya jo crec que hi ha un element on, a part de les forces populars indubtablement molt importants que representa la CUP, que jo crec que és, la CUP representa una irrupció històrica, en la mesura en què és una alternativa Esquerra Republicana dintre el camp de l'independentisme, que, no es dona, no es va donar ni tan sols a l'època de la República, una força més obertament rupturista com a principal força que amenaça el nacionalisme burgès més poderà. Però, no sé, ara em fico amb un merder, però jo crec que té molt difícil sortir d'aquesta política d'aliances en què s'ha ficat. En la mesura en què si tu l'únic eix que prioritzes la independència estàs obligat a una mica remolc amb totes les contradiccions que té això d'aquest camp de classes mitges que representa Esquerra, Junts pel Sí i tal, no? Convergència i companyia. No? Sí, però tot i que... Quan has començat a dir que els factors ens ajudarien d'una manera a dintre de la no, clar, sí, però clar, una cosa és el polipartidisme a nivell institucional, no? I nosaltres quan estem parlant d'aquí és un moviment polític que suposadament porta una ruptura amb un estat, no? Que té un element revolucionari, no? Que pot tenir-lo més potencialment, no? Perquè no pot ser un element comportar o estructurar-se un element revolucionari, una independència dins de la política. Sí, segur que es podria. El que passa que depèn de qui dirigeix el moment. O si les forces grans oportunistes tenen capacitat de prendre la direcció política des de línies majoritàries dintre d'aquest bloc. O s'ha de prendre la política d'aliances, prenguin. Mentre no estiguin manipulades ni dirigides per una sola tendència. Mentre es pugui consensuar. Mentre hi hagi un consens real de llibertat. I que no passi com està passant, segons tu, a Podemos. Que jo també ho posaria una mica entre dir, perquè també per les bases i les bases dels cercles estan dient que estan comportant com un procés bastant democràtic. Ara, si a la mejor s'havia anat la olla i el poble més, que és el que podria ser, a l'altre dia un xerrada d'un altre panel, ens va dir que ja en l'antiga Grècia, que és un model clàssic de democràcia, existia el que ja posava el llibre de Guatet, de psicologia dels tirants. I recentment també hi ha un psicòleg escriptor que ha dit que els polítics tots tenen una tendència psicòpata. I no sé, nosaltres s'ha de mirar també amb una situació i dir, a veure, una vegada jo estic veient, estic materialitzant tot el que hem estat lluitant, tot el que hem estat perseguint, no vull perdre la contra de poder i per tant jo vaig recordar també respecte als meus companys. Tots aquests elements poden produir, s'han produït a l'Àrea de l'Amèrica, s'han produït a l'Ur, etc. No pensem que nosaltres som aquí de la creu, Bueno, segur que hi ha més intervenció. Sí, portem dues hores. Hi ha una mica d'esmorzar baix, cafè i això. Fem una pausa i ja està clar.